El punt de partida d'aquest exemple serà un balanç de situació a 1 de gener. Començarem amb un balanç de situació on desglosarem a l'apartat d'actiu una inversió de 23.000 euros desglosada amb un mobiliari de 9.000, unes existències, clients, caixa efectiu, que en conjunt són 14.000. I en l'apartat del passiu i el net patrimonial tenim uns fons propis de 17.000 i uns proveïdors de 5.000, total 23.000. Conjunt d'inversions 23, conjunt de financiació 23.000. A partir d'aquí establirem uns supòsits i el següent pas que anem a treballar és com confeccionar el llibre diari. A l'hora de començar el llibre diari, el primer apunt que es fa és el que anomenem assentament d'obertura. Es fa a 1 de gener i el que es tracta és d'agafar tot el que tenim en l'actiu i ho posem en el deure. I per altra banda, tot el que tenim en el passiu i net patrimonial i ho posem en l'AMER. De manera que l'únic que fem és transcriure les dades que tenim en el balanç de situació en el primer assentament del llibre diari. Fet el primer assentament, a partir d'aquí es començaran a produir una sèrie de fets comptables que haurem d'anar analitzant i reflexar l'assentament corresponent. Anem a veure un exemple. El primer fet comptable, anem a suposar que comprem mercaderies a crèdit per 300 euros. A partir d'aquí, el primer que hem de fer és analitzar quin compte comptable intervé en aquest assentament. Si comprem mercaderies, detectem, per una banda, compra de mercaderies, valorada en 300 euros. I per altra banda, tenim el compte comptable de proveïdors, perquè estem dient que és a crèdit, de manera que no ho paguem i ho deixem a deure a proveïdors. 300 euros. El compres de mercaderies és un compte de despeses. És un compte de despeses que incrementa. I hem dit abans que els comptes de despeses incrementen per al deure. Els proveïdors és un compte de passiu. És un compte de passiu que incrementa. No tenien cap deute en proveïdors i ara tenim un deute de 300. És un compte de passiu que incrementa. Abans hem dit que els comptes de passiu que incrementaven ho feien per l'haver. De manera que l'assentament que hem de fer en aquest cas és compres de mercaderies per 300 en el deure a proveïdors per 300 en l'haver. I així tenim ja emplenat el primer fet comptable. A partir d'aquí s'han d'anar succeint diferents fets comptables. Anem a suposar un segon fet comptable, on es venen mercaderies per valor de 6.500 euros, de les quals 4.000 euros són a crèdit i la resta es cobra pel banc. Anem a identificar quines són els comptes comptables que intervindrien en aquest assentament. Per una banda, si estem fent ventes, tenim vendes de mercaderies per valor de 6.500. Per altra banda, diem que aquesta venda una part la fem a crèdit, vol dir que no la cobrem. Si no la cobrem, ens la deixen a deure als clients per valor de 4.000. I la resta, que són 2.500 euros, ho cobrem per al banc. Fixeu-vos aquí que tenim tres comptes comptables que intervenen en aquest assentament. Ara hem de posar la part que va en el deure i la part que va en l'haver. Comencem per les vendes de mercaderies. És un compte d'ingrés que incrementa. No teníem ventes i ara tenim 6.500 de ventes. Doncs els comptes d'ingressos incrementen per l'haver. Per altra banda, tenim els clients. No ens devien res, ara ens deuen 4.000 euros. Els clients és un compte d'actiu que incrementa i els comptes d'actiu incrementen per al deure. I tenim els bancs, que abans no teníem res o teníem un saldo i ara tindrem 2.500 euros més. Els bancs és un compte d'actiu que incrementa i els comptes d'actiu incrementen per al deure. De manera que quan hem de traslladar això a l'assentament comptable, el que fem és, en la part del deure, clients per 4.000, bancs 2.500, a vendes de mercaderies 6.500. De manera que fixeu-vos que cada vegada que fem uns apunts, la suma del deure sempre ha de coincidir exactament amb la suma de l'haver. Tercer fet comptable. Anem a suposar que es paguen 200 euros a proveïdors mitjançant transferència bancària. Anem a veure quins comptes intervenen. Per una banda, si es paga pel banc, tindrem
als bancs, que es paguen 200 euros, i per altra banda, si paguem a proveïdors, tindrem un menor deute a proveïdors per 200 euros. El compte de bancs. El banc és un compte d'actiu, que en aquest cas disminueix, perquè estem fent un pagament de 200 euros. Doncs els comptes d'actiu que disminueixen ho fan per l'haver. I tenim els proveïdors, que abans els hi devien uns diners i ara no els hi devem. Compte de proveïdors és un compte de passiu, que en aquest cas disminueix, i un compte de passiu que disminueix ho fa per al deure. L'assentament comptable que faríem en aquest cas és proveïdors per 200 en el deure a bancs per 200 a l'haver. Quart fet comptable. Anem a suposar que ara cobrem de clients 500 euros que són ingressats al banc. Si estem parlant d'un cobrament pel banc, aquí ens tornarà a aparèixer els bancs per valor de 500 euros i tindrem la partida de clients per 500 euros més. El banc és un compte d'actiu, que en aquest cas incrementa, perquè ingressem 500 euros. Com que és un compte d'actiu que incrementa, ho farà per al deure. Els clients és un compte d'actiu, també, però en aquest cas disminueix, perquè abans ens devien diners, ara ja no ens els deuen, disminueix. Un compte d'actiu que disminueix ho fa per l'haver. De manera que l'assentament comptable que farem seria bancs per 500 en el deure a clients per 500 a l'haver. Cinquè fet comptable. Anem a suposar que paguem per caixa en efectiu 600 euros pel subministre de la llum. De manera que primer hem d'identificar quines són les comptes comptables que intervenen en aquest assentament. Per una banda, parlarem de subministres, en el concepte de la llum, per 600 euros, i ens diuen que aquest subministre el paguem per caixa efectiu, de manera que posarem caixa efectiu per 600 euros. El compte de subministres és un compte de despesa, que incrementa, i els comptes de despeses incrementen per al deure. La caixa efectiu és un compte d'actiu. Com que fem un pagament, és un compte d'actiu que disminueix i els comptes d'actiu disminueixen per l'haver. De manera que quan hem de fer l'assentament comptable, el que fem és, en el deure posarem subministres per 600 a caixa efectiu en l'haver per 600. Sisè fet comptable. El lloguer del local es paga pel banc per valor de 1.000 euros, de manera que en aquest cas, com hem d'identificar, per una banda, si parlem de lloguers, una partida serà arrendaments per valor de 1.000 euros i ens diuen que això ho paguem per al banc també 1.000 euros. Els arrendaments és un compte de despesa que incrementa. Com que és un compte de despesa que incrementa, ho fa per al deure. Els bancs és un compte d'actiu. Com que paguem, és un compte d'actiu que disminueix. Els comptes d'actiu que disminueixen ho fan per... De manera que quan traslladem això en el llibre diari, el que fem és un assentament d'arrendaments 1.000 en el deure a bancs 1.000 en l'haver. Setè fet comptable. Anem a suposar que paguem 100 euros d'interessos bancaris pel nostre compte corrent. De manera que identifiquem partides d'aquest assentament. Per una banda, les despeses financeres pròpies dels interessos per import de 100 i per altra banda paguem pel banc aquests 100 euros. Les despeses financeres, el seu nom ja ens indica, és un compte de despesa que incrementa i els comptes de despeses incrementen per al deure. El banc és un compte d'actiu que disminueix i els comptes d'actiu que disminueixen ho fan per l'haver. Quan traslladem això en el llibre diari, l'assentament que fem és despeses financeres per 100 en el deure a bancs per 100 a l'haver. Finalment, anem a suposar que estem ja 31 de desembre i ens diuen que les existències finals a 31 de desembre pugen 6.000 euros.
Donat que nosaltres estàvem dient a l'inici de l'exercici que les existències inicials eren 8.000, però ara ens diuen que han de ser de 6.000, hem de fer dos assentaments que s'anomenen variació d'existències. L'objectiu d'aquest assentament de variació d'existències és doble. Per una banda, corregir el valor de les existències finals i per altra banda, dotar a l'exercici del consum corresponent de mercaderies. El primer assentament que fem és, en el deure, posem variació d'existències pel valor de les existències inicials, que són 8.000, a el compte d'existències per 8.000. I d'aquesta manera el que fem és donar de baixa les existències inicials que eren de 8.000. I seguidament el que fem és, en el deure posem existències per valor de 6.000, pel valor de les existències finals, a variació d'existències per 6.000. I el que fem és donar d'alta les existències finals per valor de 6.000. La variació d'existències conjuntament amb les compres de l'exercici ens donaran el que nosaltres anomenem consum. Un cop arribat al final del llibre diari, hem de preveure que el total del deure ha de coincidir exactament amb la valoració del total de l'haver.